Bueno, celebrem el 50 aniversari de la Fira del Llibre. Tenim 14 casetes, dos més que l'any passat, i s'han fet un gran treball, una gran activitat per a que arribi a tot el món, des dels més xiquets als majors, en multitud d'activitats, contacontes, tenim activitats infantils, firma, presentació de llibres, per a que tot el món pugui gaudir i disfrutar, en molts de regalets també i merchandising de lo que és el plaer de la lectura i el foment lector a la ciutat. Enguany hem canviat la data perquè crec que s'adapta millor als llibres i perquè així la gent pot disfrutar també molt més de la fira, perquè ja no coincideix amb la campanya del llibre de text. S'ha preparat amb molt de carinyo totes les activitats. Enguany també anem a fer una cosa novedosa, que és una taula redona on s'han convidat a totes les biblioteques d'ací de Torrent, tant públiques com privades, però esperem que tot el poble pugui gaudir d'aquests dies de moltes activitats culturals, literàries, jocs i llibres.